Bona tarda. Toca el capità del restaurant Caltravés de Colibana. Us preparem un ingredient per fer un xocolatat de xocolata. Aquí tenim 6 clares d'ou. Aquí 70 grams de sucre. 150 grams de xocolata, 70%, 2 clares d'ou i 50 grams de mantega. Comencem amb les clares d'ou i les muntarem ben forta. La mica. Ara afegim el rovell d'ou i seguim muntant. Ara afegim el cobertura al 70%, la mantega i anem a deixar-la. Ara ja tenim el xocolata feta, amb la mantega. I ara barreguem la clara d'ou i el rovell. Barreguem ben remenat. Ho mixem molt bé. Ja tenim el paper a punt. Fiquem el cafè a dintre del forn, programem d'aquí un 20, calor dalt i avall, i ficarem 3 minuts. Aquí tenim el cafè. Vam proper.